Plats imprescindibles de la gastronomía valenciana. Allipebre, Pebrereta, arròs a banda, arròs amb bledes, arròs amb costra, arròs del senyoret, arròs negre, arròs amb fesol sinaps, batxoques farcides, allioli, coca salada d'embotit i pisto, esgarraet, espencat, fideuà, ficatells, olla de la plana, olla a la cantina, pastissers de moniato, punyons de carabassa, torrons, pericana, gaspatxà, titaina, puchero, paella valenciana. arròs al forn. Està clar que la nostra gastronomia és la millor del món. És o no és? És, però quin és el millor plat? El plat insuperable de la gastronomia valenciana? Anem a averiguar-ho, participant amb els nostres vots al concurs El menjar que ens unix. Un concurs patrocinat pel nou AOVE Ecològic Valencià Venta del Puerto número 1. Un oli de la Font de la Figuera de la cooperativa La Vinya. Votant al canal Venta del Puerto decidireu qui es classifica en cada partit. Podeu seguir totes les eliminatòries als seus stories i publicacions. Vota, compartix! Menja molt i defensa el teu plat amb passió.